Cariño, envia tals homes a la lluna. Pressa, primera! Hola, sóc Sor Miracles de l'Alegria Perpètua, Mila, i sóc religiosa, sóc ursulina reformada, i la nostra ordre es va crear justament per aquella frase de l'Evangeli que diu la pedra que tots rebutjaren ara corona l'edifici, la pedra aquí, la teula, m'entens? Bueno, què estic fent aquí? Estic presentant i conduint el programa Com es va fer la pel·lícula de Costa Brava Films que es titula Carinyo, enviat els homes a la lluna. I vull que aquest programa sigui molt dinàmic, molt actiu, i ara mateix el que us oferirem és el tràiler. Manolo, per favor, el tràiler. Ui, la Parque, la superagente que trabaja para Washington. Ay, yo no sé si lo digo bien. Ella es la que busca a los hombres en la nueva película de Marta Vallejo. Cariño, he enviado los hombres a la luna. Pues sí, que lo ha enviado lejos, pobrecito. Al mío también se lo podían llevar. Uy, la mamá de Roma, Jesús. La presidenta del gobierno, que nada más piensa en vender aceite de oliva español por todo el mundo. Pues vaya. La blanquita de Colombia, la reina de los bajos fondos. Bueno, pues todo eso y más. En Cariño, he enviado los hombres a la luna. Una película producida y distribuida por Costa Brava Film, solo en los cines de máximas categorías. Mira, yo con el resfriado que tengo no sé si ha dicho lo de Washington eso bien. Bé, doncs, m'agradaria que quan jo parlo, per darrere, allò quan surt l'home del temps, que, saps que per darrere li passen coses, com angelets volants, si m'ho poguessin, per dinamisme, fer un programa molt, molt dinàmic. Bé, parlant d'això, fa 2 anys vam anar a Roma a veure el Sant Pare, va ser inolvidable, i vam comprar una càmera de vídeo, i li vam deixar a la Manola Pulido, perquè quan rodaven aquestes noies la pel·lícula ens prengués vistes de tots els objectes, com els anaven fent. És una cosa molt curiosa, no l'heu vist mai? És molt maco. Tot allò que surt a la pel·lícula primer ho han de fer, però esclar, si ho compren fet costa quartos i penes, ja sap que no s'entenen, no? Doncs anem-ho a veure perquè ja ho dic, té molta traça la Manuela amb la càmera i la càmera era molt bona, molt bona. Passa'ls-hi, Manolo, el vídeo de la direcció artística. Find a new olive toothpaste everywhere in the world. Nenas, compreu bolsas. Yema. S'ha soltado espinacle. Too hot for Wonder Napkin. Too hot for Wonder Napkin? Yeah, sure. Acción. Hi, Burgess. Yeah. Burgess, you know, you're doing an excellent job. Yeah, what else? Well, you know, the general manager prefers a man in your position. Give me that. You're fired. Cut! Muy bien, ¿cómo me salió el momento? Vas a trabajar muy bien. Jo he estat 15 anys ja a l'Àfrica, a les missions, abans que hi hagués tot aquest enrenou allà. I esclar, jo m'he anat compte que quan jo portava la mainada al munt, al cim d'una muntanya o a un riu, els entrava més bé la doctrina, m'entens? I jo veig que en cinema això ho tenen molt en compte, saps? Allò que en diuen les localitzacions, les vistes. Doncs en aquesta pel·lícula, Carinyo, enviat els homes a la lluna, hi ha unes vistes molt maques. Van anar a Ribes de Freser, Campelles, al Pirineu català, m'entens? A Sant Antoni i a Badalona. Bé, la part de Badalona és molt espectacular, això sí, ara, esclar, era com un Sarajevo, però bueno, en fi, o sigui, que hi ha impacte. I Barcelona és un plató, Barcelona és que a la Generalitat i tot es van posar.
Estan vostès sintonitzant aquesta sensació que és el com es va fer la pel·lícula de Costa Brava Films, Carinyo, he enviat els homes a la lluna. És el moment per la flor espiritual del dia. I avui toca reflexionar sobre el tema següent. Per més portes que se us tanquin, penseu que sempre n'hi haurà una que se us obrirà. I dit això, passem a parlar del finançament de la pel·lícula. Mireu, aquesta pel·lícula, Carinyo enviat als homes a la lluna, s'ha pogut fer gràcies als patrocinadors i als proveïdors que han fet pinya. M'entens? S'han ajuntat al voltant de Costa Brava Films i d'aquesta manera ha pogut estrenar-se a tot Espanya, o sigui, Madrid, Barcelona i Palamós. La música. Mira, la música és molt important, molt important. Els músics són els artistes que estan més a prop de Déu, eh? Jo quan m'entra una novícia al convent de les Ursulines Reformades, el primer, nena, l'himne nostre, que és el Salve Regina en versió bugui-bugui, perquè m'agraden les coses molt dinàmiques. Doncs ara nosaltres el que farem és conèixer més bé a les persones que han contribuït a fer la pel·lícula, de fet l'han fet tota, no? La música de Carinyo, enviat als homes a la lluna. Són uns xicots molt joves, molt nets, molt polits, que segur que us agradarà molt conèixer. Bueno, doncs, treballar amb la Marta no és, diguéssim, no segueix un procediment habitual. Normalment en una pel·lícula, doncs, primer es munta la pel·lícula, després te la donen i muntes la música i fas la música sobre les imatges. En el cas de la Marta, doncs, funciona una mica diferent. Ella ens dona un criteri general, unes pautes de composició, sobre això nosaltres treballem. Després mirem d'ajuntar-ho tot i així es fa que la pel·lícula funcioni de veritat, no? Ho anem polint a mesura que la pel·lícula va avançant. És un procediment una mica especial. Where? Doncs no, la veritat és que no és exactament la nostra música. Nosaltres tenim un grup de funk rock, que és doncs, música més dura, més ballable, un grup que es diu Elancia, i que la veritat és que difereix bastant del que normalment fem amb la Marta Balletbo. No, sí, ben natural, una cosa natural, però que clar, que després no diguéssim, que se'n vegi polida, això. Doncs sí, aquesta vegada és la segona col·laboració que faig a nivell d'actuar amb ella i bueno, doncs ha estat especialment divertida perquè doncs, entre ella i jo sempre s'estableix un llenguatge que no és només les conversacions, els diàlegs, sinó que va una mica més enllà. Hi ha molt bon rotllo treballant amb ella, llavors jo crec que això es reflecteix bastant en la pel·lícula. By the way, talking what? About ideas, there is something I got to tell you, you know. It's about sex? No. Oh. For the moment, you haven't solved how to get rid of men. Oh, that? But I will. Don't worry. Yeah, you sure. Go to Paris now? Yes. On a train? Yeah. You'll come back? Yes. Come back with ideas for yes. Our, okay? Yes. And I'll solve everything okay. Else. I'm leaving, mon petit church. I know, mon petit ami. Au revoir, mon petit canard. Au revoir, David. Jo penso que ara és el moment, doncs, per parlar
d'aquesta Alba Coffia que ens ha fet la Nina Pavlovsky, que és una actriu estupenda. I a part d'això, del repartiment de la pel·lícula Carinyo, enviat els homes a la lluna, que hi ha la Montserrat Gausax, que és la que fa de presidenta del govern, i que és una presidenta absolutament obsessionada per l'oli d'oliva. Vull dir, perquè l'oli surt de l'alceituna, l'alceituna és en vara, però en català és l'oliva. I l'oliva, tenim unes varietats d'oliva immensa, hi ha l'oliva d'Aragó, hi ha l'oliva, l'Obregón, imagineu-vos, l'Obregón, hi ha la xirimoia, o no sé com li diuen, cachimoia, una cosa així, així. Hi ha la manzanilla, tenim una varietat d'oliva que fa un oli exquisit. Padre, as you are so brilliant, can you do something for us? You know, this is a Spanish olive oil. The crop was so good this year that we had to get rid of them as soon as we This is a Spanish olive oil. This is the same scampi. I will say, try to do something for you. Let's take a look at it. It's about the MacGuffin affair. Oh, what was this man? She's written unpublished thesis that has to do with the MacGuffin affair, okay? Parker, this is a Spanish olive. This is the best Spanish olive oil of all the world. Could you step back? I want you please to sell it. You're speaking at this point. Oh, in fact, there is another Spanish olive oil here. Here's the thing. We want you to sell it all over the world. I don't really care about the Spanish oil right now. Let me show you something. This is a very important report. It's written by Nettie Zuloaga, and it has to do with the MacGuffin. Zuloaga. Zuloaga. What are these? What are these olives? These are Spanish olives. Can I just take a look? This is where the Spanish olive oil comes from. Listen to me for one second. With all due respect. El procés va ser que la Marta i jo ens van reunir en un bar i ella em va fer en un paper, allà en un minut, un esborrany del que volia que sigués el pòster, que era més o menys això. Volia una lluna molt gran, una dona aquí maca, així, tipus còmic, i bueno, el títol aquí i hi ha un blau a fons. I després bueno, vaig agafar més o menys la idea i al final va quedar aquest és el resultat final. Very, very good for everybody. We are a team, remember that. We are a team, girls. Big sale of Wonder Napkins, sanitary napkins. Attention, please. Big sale. Bé, doncs això ja s'acaba i jo espero que vostès s'hagin passat així una estoneta entretinguda amb aquest programa, és el primer que faig, però vull dir, mira, m'ho he passat força bé. I si vostès volen acabar de veure més trossets de la pel·lícula i diguéssim ja tota sencera, van a veure la comèdia Carinyo, enviat els homes a la lluna, apta per tots els públics. With the babes, and we rule.